Els més petits s'ho van passar força bé ahir la tarda, amb l'actuació del grup d'animació infantil Trolebus. Ahir dissabte, a les 5 de la tarda, els més petits del nostre poble es van aplegar al pavelló poliesportiu disposats a passar una bona estona. El grup d'animació infantil Trolebus es va encarregar que la canalla no parés de cantar i ballar i els va engrescar amb la seva música divertida. L'actuació va ser seguida per uns 50 infants i per molts dels pares que els acompanyaven.